hay otro tramo ahí. Aquesta sí. Sí, sempre ho fa, ja, de bueno. No? Mira. I antes sense casco, sense res, Una boina. una boina, sí. Bona. No, això s'omple i ara agafa pressió. Està trencada per aquí. Està sentada baixa. D'aquí es mouria antes que d'allà. Si ho volguessis fer, no ho faries. No. Ara... Ahora sí. Lo que te diga. ¿Has quedado allí? Nada. Bueno, però no està trencada el pas. No, pas no, però després... Vamos allá. Joder. Tranquil, que no baixarà. No, no. Sí. Vale? Bueno, que cobro per minuts, jo no cobro per hores, eh?